Aquí salgo aquí. Ya, hombre. Mira que no, soy madre de portera. Soy madre de portera. Yo como los pies no, yo el cuerpo. Es que es un... Queremos guardatería. Mi amiga hizo dos pies, que sean... Solo falta que se apague. ¡Bien, Adrián! ¡Vamos, venga! Bien, Fran, bien. Muy bien. Venga, Rubén, va. Venga, Henry. Venga, José. Venga, José. José David. ¡Ha salido, ¡buena, Robles! ¡Vamos, hombre! Vale, bueno, chaval.
Hem volgut sortir una mica jugant a lo que estem buscant des d'aquestes últimes setmanes d'entrenament i a partir ens hem trobat el gol molt fàcil i llavors el resto de la primera part hem començat a jugar una mica a lo seu i hem perdut una mica el camí. La segona part hem tornat a recuperar les sensacions i a partir d'aquí ha sigut on hem aconseguit capgirar el marcador i acabar emportant els 3 punts. Sí, veníem d'una dinàmica així a l'hora de parlant de futbol jugant bé però no acabant de treure els resultats que nosaltres són els que volíem i amb això doncs marxem contents cap a casa. Bueno, jo trobo que ara l'haver fet un canvi d'entrenador, un canvi de voler tornar a jugar el que el Falset està acostumat a jugar, crec que és una bona opció amb aquests 5 mesos que queden no fer-se llargs sinó poder millorar com a equip i acabar el més amunt possible.